soc la Imma Lluva i treballo portant la gerència de Suara Inserció i aquesta és la meva història de vida. Inicialment vaig estudiar turisme i vaig començar a treballar en el camp del turisme. Treballava en una agència de viatges i una de les coses que vaig descobrir és que el turisme m'agrada per fer-lo però no per treballar-lo. Sempre he estat vinculada a moviments socials i a l'esplai. Sí que en aquell moment se'm va oferir la possibilitat de poder fer de voluntària en un dels centres que en aquell moment estava gestionant una de les 3 cooperatives mare de Suara, EAS, i era un projecte pioner de Càritas. Em vaig enamorar del projecte de Torre-Baró i de l'equip de la gent que en aquell moment també l'estaven portant i llavors em vaig animar a estudiar treball social. A partir d'haver fet de voluntària em van anar oferint la possibilitat de fer suplències tant al Centre Obert de Torre-Baró com en el de Ciutat Vella. Quina ha estat la teva experiència en l'àmbit de la gestió dins la cooperativa? A la cooperativa EAS vaig començar portant temes de prevenció de riscos laborals, després ja vaig entrar a enganxar el departament més d'administració i finances. La directora general de Suara em va dir, ostres, em va oferir la possibilitat no d'una feina a temps parcial, sinó a jornada sencera, que era en aquell moment portar a l'àrea de sistemes i logística en el 2012. Des del 2014 fins ara el 2020 he estat portant temes vinculats a responsabilitat social i gestió. I és des de l'octubre del 2020 que també se'm va donar l'oportunitat d'iniciar la nova etapa de Suara Inserció i vaig accedir. Per mi, Suara és casa. Suara és el lloc on he tingut l'oportunitat de créixer a nivell tant personal com professional. El treballar a Suara Inserció, que és un projecte que vol donar oportunitats per a aquells que no ho tenen tan fàcil, per mi és com una manera de retornar a la societat i als altres allò que per mi ha estat important per poder arribar on estic ara. Quin és l'objectiu principal de Suara Inserció? La idea inicial és donar oportunitats de treball reals a col·lectius atesos des dels diferents centres de Suara. Com donem aquestes oportunitats reals de treball és a través de les nostres activitats, que en aquest moment tenim la línia de neteja, la línia de manteniment, de distribució de productes, tant ecològic com els EPIs. Partim, en principi, de les necessitats reals que tenim en els diferents centres de Suara, que això ens permet ja poder tenir una primera base per generar una oportunitat i després l'oferim també a altres clients. La Comissió d'Inserció està formada per Suara Cooperativa, Fundació Intermèdia i Suara Inserció. Des d'aquí, en el moment, poden haver diferents maneres d'entrar. Des que nosaltres tenim una oportunitat de treball perquè se'ns ha generat una vacant amb algun client que ens ha demanat que la neteja, des d'aquí nosaltres engeguem la maquinària i a través d'Intermèdia busquem persones, primer que hagin tingut una formació i que puguin casar amb aquesta oportunitat. Contractant serveis a Suara Inserció o comprant els productes ara a Suara Inserció, les empreses aporten valor més enllà de la seva activitat principal. I com l'aporten? Generant oportunitats de treball real per col·lectius que tenen més dificultat per accedir al mercat de treball. En què consisteix el projecte Joves? El projecte Joves és un projecte del que jo crec que tant Suara com Suara Inserció i Fundació Intermèdia ens sentim molt orgullosos. Són joves migrants que faltava per regularitzar la seva situació i eren atesos eren joves migrants tutelats per l'administració. Des del primer dia es dissenya quin és el seu itinerari de formació, tant amb especialització tècnica com amb aspectes més transversals, per poder preparar-los perquè puguin compaginar formació i pràctica, perquè quan puguin sortir d'aquí puguin haver obtingut les competències i coneixements necessaris per accedir a un lloc de treball similar al que estan fent en aquest moment. La majoria d'ells ja estan vivint de manera independent i podran ara quan s'acabi el programa, perquè aquest programa dura un any, els podrem acompanyar per poder fer el salt en el mercat de treball ordinari. La idea és poder tancar el cercle i oferir una atenció 360 per totes les persones. Si veiem, Suara té serveis des de 0 a 3 anys fins a la darrera etapa de la vida i, per tant, el tema laboral també
amb tot el tema de promoció a l'autonomia, doncs aquí Suara Inserció té un paper força important. Què t'agrada fer fora de la feina? M'agrada molt caminar i fer excursions a l'aire lliure. Per mi estar en contacte amb la natura em carrega d'energia. Estar amb les persones que estimo, fer dinars amb sobretaula amb els amics, dinars de diumenge. Per mi una de les meves passions és viatjar, però viatjar amb el sentit ampli. Tant estic contenta anant al Montseny com anar-me'n a l'altra punta de món. Sempre he parlat amb el meu company de que tenir una furgoneta i quan ens jubilem doncs recórrer el món en furgoneta i comencem a pensar que no cal esperar la jubilació. Jo crec que viatjar t'obre la ment, no? A conèixer, no? Nous llocs, nova gent, noves maneres de fer, nous menjars. T'ajuda també a valorar el que tenim i t'ajuda a posar primer a què és allò que vols conservar i potser també a veure què és allò que t'agradaria canviar.